Tothom es demana com és possible que tres infants passassin hores de vora el cadàver de la seva mare a un pis de Palma sense que ningú se n'adonés. Avui hem sabut que Serveis Socials feia mesos que sabia que la família vivia una situació complicada. Els infants no anaven a escola, des del centre educatiu donaren l'avís, el policia tutor ho sabia, els Serveis Socials també, però finalment va ser un jardiner qui va alertar la policia en trobar els al·lats desnodrits. Diuen dies sense menjar. Ara mateix estan ingressats a l'Hospital de Sant Espases. Els serveis socials del govern i del Consell de Mallorca admeten que feia mesos que eren conscients de la situació familiar de la dona que ahir va aparèixer morta en el seu domicili. En el moment en què el col·legi va notificar que els tres infants no anaven a classe des de principi de curs, s'activaren els sistemes de protecció de menors, serveis socials comunitaris i la policia local de Palma, a través del policia tutor. Havien constatat que el pare era absent i havien detectat que la mare no volia ajuda. Així tot, la consellera Fina Santiago assegura que s'han d'incrementar els recursos en els serveis socials comunitaris. Hi ha moltes demandes silenciades o situacions d'aquest tipus que requereixen més serveis, més educadors socials en els serveis comunitaris, educadors socials en els instituts, treballadors socials a les escoles, perquè aquestes situacions no arribin a l'extrem que han arribat. Des de l'Ajuntament de Palma, Mercè Borràs, en canvi, ha dit avui que feia només 10 dies que els infants no anaven a classe i que va ser impossible localitzar la família. Quan l'educadora es va voler anar a veure-la, a localitzar-la, va resultar que no coincidia la seva adreça, no era la mateixa que costava en l'expedient. De moment, els infants continuen ingressats a Son Espases. Ara, el Servei de Protecció del Menor del Consell de Mallorca intentarà localitzar el pare dels menors i es valorarà la seva capacitat perquè els infants tornin amb son pare. Si la valoració fos negativa, s'activarien altres processos de famílies o de centres d'acolliment.